Benvingudes i benvinguts a la jornada Masclisme i Cultura Jurídica, la base de la violència institucional, que organitzem des de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. L'Observatori, com sabeu, es configura com un òrgan tècnic adscrit al Departament de Justícia i depenent del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i constitueix un fòrum d'anàlisi, de reflexió, de debat i de participació, però també de propostes d'actuació en matèries relacionades amb la violència masclista a Catalunya, amb l'objectiu de millorar la resposta de l'administració de justícia i també de l'execució penal davant aquest fenomen, que és la violència masclista de manera polièdrica. La jornada d'avui vol posar sobre la taula la inclusió de la violència en l'àmbit institucional a la reforma de la llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que es va aprovar a finals de desembre del 2020 a través de la llei 17/2020. I aquesta és una fita important i molt agosarada i una fita importantíssima per com tractem a les dones i per com abordem aquest tema, però que evidentment com a administració pública ens omple de responsabilitat i a la que hem de donar sortida. Com a violència institucional, la llei es refereix a les accions o omissions de les autoritats, al personal públic i als agents de qualsevol organisme o institució pública que tinguin per finalitat retardar, obstaculitzar o impedir l'accés a les polítiques públiques i a l'exercici dels drets que reconeix aquesta llei. Sabem que hi ha idees preconcebudes sobre com ha de comportar-se una víctima, que es perpetuen estereotips de gènere, que seguim amb un munt de prejudicis instal·lats en l'imaginari del delicte de violència masclista, que es perpetua la idea de la denúncia falsa, que ens han parlat més de la denúncia falsa que de com actua la violència masclista, o el tema de la culpabilització de la víctima a través dels interrogatoris. Tot això forma part d'una cultura judicial masclista que va en detriment de la justícia. Per la Conselleria de Justícia és una prioritat poder donar compliment a la nova legislació en matèria d'erradicació de la violència masclista, regulant aquesta violència institucional per identificar-la i evitar-la i proporcionant eines, formació i divulgació. En aquesta jornada volem abordar aquesta problemàtica a partir de les tesis del llibre Masclisme i Cultura Jurídica, una etnografia del procés judicial de la violència de gènere, de la doctora Caterina Canyelles Gamondí, que analitza com l'àmbit judicial també està marcat per una cultura masclista i vol aportar possibles solucions per tal de contribuir al dret de les dones a viure una vida sense violències i sense revictimitzacions. La justícia no és l'únic àmbit on es produeix violència institucional, però sí és un àmbit on és força fàcil i força habitual que se'ns presenti. Passo a presentar-vos les ponents. Començo per la doctora Caterina Canyelles i Gamondí. Ella és doctora en Antropologia Social i Cultural per la Universitat de Barcelona i enginyera tècnica informàtica de gestió per la Universitat Politècnica de Catalunya. És màster en Antropologia i Etnografia per la Universitat de Barcelona i ha cursat el postgrau en Estudis de Gènere a la Pontifícia Universitat Catòlica del Perú. Ha viscut a Barcelona i a Lima, on ha desenvolupat part de la seva recerca, que s'ha centrat principalment en l'àmbit de la violència, l'accés a la justícia i els drets humans partint d'una mirada feminista. Ha compaginat la recerca amb la docència en diversos centres de secundària i universitats. És membre del grup de recerca en antropologia jurídica de l'Institut Català d'Antropologia i ha format part d'IRIDIA, Centre de Defensa dels Drets Humans. D'aquestes investigacions n'han sorgit articles publicats a diversos mitjans o en volums col·lectius i també n'ha sortit la tesi doctoral Masclisme i Cultura Jurídica, una etnografia del procés judicial de la violència de gènere, que és l'origen del llibre publicat per l'editorial Jonan Montaner. El CECFE, a través dels ajuts de la recerca, de fet, va finançar part d'aquesta recerca a l'any 2017. Ens acompanya també la doctora Encarna Bodelo González, doctora en dret i professora de Filosofia del Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona, especialitzada en temes de drets de les dones. També és professora de Criminologia especialitzada en Criminologia Feminista i Violència contra les Dones.
És directora del grup de recerca Antígona, Drets i Societat en Perspectiva de Gènere, i codirectora i fundadora dels postgraus Gènere i Igualtat i Violències Masclistes, tots dos a la Universitat Autònoma de Barcelona. Forma part de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere de Catalunya i de la Junta també de Dones Juristes. Entre els seus llibres en destaquen Igualdad y diferencia en los análisis feministas del derecho, Rastreando lo invisible, Mujeres inmigrantes presas, Mujer y castigo, Género, derecho e igualdad, Violencia de género y las respuestas de los sistemas penales, Los planes de igualdad en tiempos de crisis. El diàleg entre totes dues, entre la Caterina i l'Encarna, ens ajudarà a abordar la violència en l'àmbit institucional i l'arrelament del masclisme a la cultura jurídica. I cap al final de la sessió, cap a les 5, de 5 a 2 quarts de 6, tindrem un espai de col·loqui on traslladarem a les ponents les preguntes que podeu anar fent a través del xat, que les anirem recollint. Aprofitem per recordar-vos també que la sessió es gravarà i que es posarà a disposició de tothom a través de la nostra pàgina web i que cal que mantingueu el micròfon i la càmera desconnectada i que és important que tingueu el vostre nom i cognoms ben definits si no, podeu fer-ho a través de l'opció de renombrar i els tingueu ben posats. Esperem que la sessió sigui molt profitosa i si teniu interès en el llibre, doncs sabeu que la Biblioteca del FEFE també sempre intenta estar al màxim d'actualitzada en quant a llibres de temàtica jurídica i en aquest cas doncs, a través de l'Observatori també en temes de violència masclista. Per tant, doncs, el llibre també, a banda de comprar-lo, que evidentment que també podeu fer-ho, doncs, també el podeu trobar a la Biblioteca del FEFE. I res més, contenta de tenir-vos aquí i de poder-vos escoltar. Hola, bona tarda. Bueno, primer de tot volia agrair a l'Observatori la realització d'aquest acte i també agrair a la Caterina Canyelles que va suggerir el meu nom també per fer la presentació, aquest diàleg amb el seu llibre. Bé, primer de tot, bueno, voldria, a part d'aquesta magnífica presentació que ens ha fet la directora de la Catalina, explicar que, bueno, com vaig conèixer la Catalina i una miqueta pues, el que jo conec d'aquest meravellós llibre. Jo vaig conèixer la Catalina perquè ella, bueno, es va apropar a nosaltres, al grup de recerca Antígona, perquè nosaltres havíem fet ja alguna petita etnografia sobre el tema de la violència masclista en els jutjats i, bueno, va ser una de les poques persones que es va interessar per desenvolupar una metodologia que ens explicarà, que és aquesta metodologia de l'etnografia jurídica, per estudiar un tema tan important i tan, diríem, present en les nostres vides com és el tema de les violències masclistes. La senyora Canyelles va acabar una tesis magnífica, una tesis doctoral dirigida per un dels grans de l'antropologia jurídica, no només a l'estat espanyol i a Catalunya, sinó a nivell internacional, que és el professor Ignasi Terrades. Una tesis magnífica i, bueno, i ens ofereix un petit resum d'aquesta magnífica tesis en aquest fantàstic llibre que, bueno, també he de dir pel públic que ha vingut avui a la presentació que no és només, o sigui, és un llibre que té al meu parer dues lectures. Una reflexió molt profunda per a aquelles persones que ja coneixen el sistema judicial i el seu tractament de violència masclista, però també una introducció per a aquelles persones que no coneixen res del tema. És un llibre que té aquestes dues lectures i que per aquestes característiques s'ha convertit ja en els mitjans de comunicació. Segurament haureu vist entrevistes i fins i tot algun reportatge en algun mitjà audiovisual sobre el llibre. Bueno, jo crec que ara mateix és la referència més important que tenim per entendre el tractament del sistema penal en els països catalans en relació a les violències masclistes. I com deia, bueno, aquest tema ens ha d'interessar i, bueno, i està sobre la taula aquesta setmana, ho hem vist, el Parlament Europeu el dia 16 va aprovar una resolució que insta a tirar endavant una directiva sobre la identificació de la violència masclista com una nova àrea criminal, una nova àrea delictiva al voltant de l'article 83 dels tractats. I una nova directiva no només que criminalitzi a nivell europeu les formes de violència masclista, sinó que, a més, també tiri endavant nous sistemes
de prevenció, de reparació i d'atenció a les dones que estan patint violències masclistes. Bé, sens dubte, això jo crec que bueno, cobrirà en els propers mesos nous escenaris i, tal com deia algun mitjà de comunicació, posaran al centre del debat a Europa justament el model que s'ha construït, el model judicial que s'ha construït aquí a l'Estat espanyol, que és pioner, no és l'únic a nivell internacional. Hi ha jutges especialitzats en altres països, per exemple, hi ha tota una xarxa de jutjats especialitzats en països com Austràlia, com a Califòrnia, com al Brasil, però també, per exemple, a Anglaterra. O sigui, tenim diversos models de jutjats especialitzats, però, sens dubte, el model de l'Estat espanyol és un dels de referència i, per tant, aquest llibre apareix en un moment que moltíssimes persones bueno, tenen interès per aprofundir en aquesta qüestió. Bé, sens més, jo ara volia començar una miqueta aquesta xerrada amb Catalina, amb Catalina Canyelles i el seu llibre, doncs justament iniciant bueno, doncs, una miqueta el debat, preguntant a Catalina com és, podríem dir, que una antropòloga s'apropa al dret, s'apropa als jutjats que treballen contra les violències masclistes, contra la violència de gènere, i, per tant, què aportaria l'antropologia a l'estudi de, bueno, del funcionament d'aquests jutjats? En el teu llibre, a més, utilitzes una expressió que, bueno, que en la filosofia del dret és molt coneguda des de principis de segle. Els filòsofs del dret nord-americans ja parlaven d'això, del dret a l'acció, el dret viscut, i utilitzes una expressió per referir-te a això, a la diferència entre el que en el dret anglosaxó s'anomena el law in books, el law in action, el dret viscut. Doncs, bueno, què suposa això, l'apropament, la mirada d'una antropòloga a què tu anomenes dret viscut? Sí, bueno, abans de contestar-te, Encarna, m'agradaria agrair al Centre d'Estudis Jurídics i a l'Observatori amb Justícia i Violència Masclista aquest convit, molt especialment perquè em dona l'oportunitat de poder compartir aquesta recerca amb els jutjats, amb les persones que he treballat tots aquests anys, no? Ja on he fet treball de cap, els jutjats amb operadors jurídics, que per jo és un luxe i és a la vegada una cosa que m'ha costat molt poder, fa 6 mesos que estem presentant el llibre, però em costa poder tenir de destinatari, poder-me dirigir a les persones que avui estàu escoltant aquest diàleg. Per tant, moltíssimes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Bueno, primer de tot, una mica per veure la pertinència de l'antropologia en l'estudi de com funciona la judicialització de la violència masclista i quin és el sentit a partir de l'antropologia jurídica del concepte de dret viscut. Podem començar puntualitzant que la pràctica professional, qualsevol pràctica professional i qualsevol fet social, està mediat pels valors socials que són hegemònics d'una societat i que els compartim. És a dir, podríem dir que està mediat per la cultura, per aquests valors que tenim hegemònics i que tothom té a l'imaginari. Per tant, podríem dir que la cultura marca qualsevol fet social i, concretament, avui parlarem de processos judicials. Per tant, de cara a entendre el dret viscut, és important, evidentment, pel dret viscut tenir en compte la legislació, que és la normativa, però també, i aquí és la part específica, també la seva posada en pràctica, com s'aplica el dret, com s'aplica aquesta normativa. En aquesta aplicació del dret intervendran els valors socials que he esmentat abans, que interferiran o poden almenys interferir en la interpretació de la legislació i un moment donat poden donar una lectura esbiaixada dels fets denunciats, en aquest cas quan parlem de processos judicials de violència masclista. Per tant, podem entendre el dret viscut com entendre com es viu el dret, com les persones que passen per un procés judicial viuen el dret, és a dir, és la part del dret que entra en l'experiència, en la vida de les persones i la manera en què les afecta.
Per tant, per acostar-nos en aquest discurs de l'antropologia i la seva metodologia, que és l'etnografia, l'observació, el treball de camp, és la metodologia idònia perquè ens permet observar els fets jurídics de la manera com tenen lloc, no de la manera com la legislació dicta que s'ha de fer, sinó com realment s'interpreta la llei i s'aplica el dret. I una mica, ja concretant amb l'etnografia que he fet amb temes de violència masclista, pel dret viscut és important veure com són tractades les persones durant el procés judicial, que s'entengui la violència masclista en aquest cas i que s'interpreti la norma sense biaixos, i veure, per exemple, el tema de si hi ha una manca de diligència deguda, si com el dret a la informació o el dret a l'assistència jurídica a vegades es poden veure vulnerats. Per tant, una miqueta això seria el que cobriria el concepte de dret viscut en la etnografia que aquí vinc a presentar. I en aquest apropament a diferents jutjats, a més de 10 jutjats especialitzats en violències masclistes, et vas trobar alguna dificultat en particular? I què et va sorprendre més? O sigui, perquè una persona pues, que no ve del món del dret i que s'apropa de cop i volta, a, tal com deies tu, a tota l'escenografia judicial, a tota la ritualització que implica un procediment, quins són els elements que et van sorprendre més? Bueno, primer de tot, així com esmentar una mica, perquè a vegades la situació geogràfica ubica una mica i la metodologia, on he fet treball de camp ha estat a jutjats, concretament, sobretot m'he especialitzat o he fet més treball de camp a jutjats de violència de gènere, és a dir, aquí ens dieu jutjats de violència sobre la dona, que tracten la llei del 2004. Puntualment també he seguit casos de violència masclista i de tràfic de persones amb finalitat d'explotació sexual. I geogràficament he estat diferents jutjats de les tres jurisdiccions que hi ha a Mallorca i després també a Sant Boi de Llobregat, a Badalona, a la Ciutat de la Justícia, a Cerdanyola del Vallès i crec que alguna altra de jurisdicció del que és Catalunya. Pel que fa al permís per fer etnografia i per entrar als jutjats, realment he tingut molta facilitat a partir de l'acreditació que evidentment em va donar la universitat. Una mica així ubicat dels espais geogràfics de fer treball de camp, dic que entrar a fer treball de camp va ser relativament fàcil, cosa que a priori pareixia que costaria, i vam obtenir els permisos a partir de l'acreditació de la recerca que estàvem fent, que de fet, a part de rebre també una part del finançament del Centre d'Estudis Jurídics, inicialment el que va donar origen a aquesta tesi va ser també un finançament de l'Institut de la Mujer. I després, una de les parts que també ha estat una facilitat en aquest treball de camp ha estat accedir al discurs. Normalment, una de les coses que són la base de la reproducció del masclisme és que es tenyeix d'un discurs políticament correcte que amara, que ens fa de façana a veure què és el que hi ha al darrere. I l'antropologia ens permet accedir a un discurs ocult, un discurs que no és públic, que no és mediàtic, que no és políticament correcte dir, i això és el que ens permet l'etnografia, poder veure aquesta espontaneïtat de la praxi. I això ha estat una cosa que realment ha estat sorprenent, el fet de veure com hem pogut veure aquest doble discurs que es manté i que es reprodueix. Un de cara a la galeria, que és aquest discurs políticament correcte, podríem dir, i un que és el que només s'anuncia, és el discurs ocult, per dir-ho de qualque manera. I després em demanaves una altra cosa, Encarna, que era què és el que m'ha sorprès més, no?, d'aquest apropament de l'escenari judicial. Jo, quan començo a fer aquesta recerca l'any 2013, prèviament no havia, havia estudiat alguna assignatura de dret internacional i dret penal, però ja aplicats a la violència masclista en un màster que vaig fer de política pública i violència masclista. Per tant, diguem que el meu contacte amb el món del dret era molt llunyà, no tenia gaire experiència.
I una de les coses que m'ha sorprès més ha estat aquest xoc entre el món antropològic, entre la lògica antropològica i on jo estic aculturada, que podríem dir que cerca la diversitat, que ho posa tot en qüestió, i la lògica jurídica, que com em deia una persona amb qui vaig fer treball de camp, que és lletrada de l'administració de justícia, em deia, ja ves, esto es sota caballo y rey, per descriure que les coses era que el món judicial, la lògica judicial, està més cenyida de certeses indiscutibles i no dona lloc tant a la diversitat. I aquest ha estat un dels xocs entre aquesta practicitat i potser aquesta part més utòpica que tenim a l'antropologia, ha estat una de les coses que més m'han sorprès d'aquest contacte, sobretot a l'inici, no? Perquè després, evidentment, jo també m'he culturat amb el món jurídic. Ens parlaves abans d'aquesta idea de cultura jurídica i parles en el teu llibre també de que aquesta cultura jurídica està traspassada pel masclisme. És a dir, que podríem parlar d'una cultura jurídica masclista. Bueno, aquesta idea m'interessa molt que ens expliquis una mica més, perquè a nivell jurídic per nosaltres és molt interessant, perquè fins i tot alguns tribunals internacionals com la Cort Interamericana de Drets Humans, en una sentència que per nosaltres és paradigmàtica, que és la famosa sentència de Campo Algodonero, que va jutjar el cas de les dones assassinades a Ciudad Juárez, parlava, per exemple, en el cas de Mèxic, doncs això, de l'existència d'una cultura jurídica masclista, per explicar justament en aquest cas la impunitat en el tractament cap a les víctimes. Llavors, com has, diríem, explicat tu aquest concepte i, sobretot, bueno, com t'has trobat aquesta cultura jurídica masclista, en aquest cas, en el nostre país? Clar, és molt pertinent aquesta pregunta, perquè la paraula cultura és polisèmica i crec que la manera en què més s'utilitza és la part més elitista, no? El concepte més elitista de cultura, que fa referència més al món del teatre, de les arts, per dir-ho de qualque manera. El concepte que utilitzem des de l'antropologia de cultura vendria a ser aquelles idees que tenim compartides a l'imaginari social, no? Aquelles idees que són recreades o reproduïdes per més o menys, en més o menys menor mesura, per les persones d'una societat, però que sense cap dubte són reconegudes i identificades per totes les persones que viuen, que formen part d'un col·lectiu o d'una societat. I un exemple molt gràfic per entendre aquest concepte de cultura seria una associació de colors que tenim tots i totes, i estic convençuda que les persones que ens escolten ho reconeixeran, que és aquesta associació del color rosa a les nenes i el color blau als nens. I no, per exemple, el color groc i el color vermell, que seria una cosa que no forma part, que no és una idea compartida. En canvi, el rosa i el blau sí que el tenim tots a dins l'imaginari. Segurament les persones que ens escolten no totes el reprodueixen, aquest estereotip. No totes les persones, quan van a un aniversari d'un nen, li regalen alguna cosa blava, i quan van a un aniversari d'una nena li regalen alguna cosa rosa, però sí que tots ho reconeixem. Per tant, des d'aquesta, sabem que un element, una idea, forma part de la cultura amb hegemonia, quan totes les persones, podem assumir que totes les persones la reconeixen. I quan es tracta de drets humans, quan es tracta d'idees que en un moment donat poden vulnerar els drets humans, perquè l'exemple que he posat és molt banal, és una cosa que no té a priori, sí que evidentment és sexista, però a priori no té conseqüències en els drets humans, però quan es tracta de la cultura masclista, que sí que m'he trobat aquestes idees, que després en parlarem més, el rol de la víctima, de com ha de ser una dona que passa per un procés judicial, que vendria a ser l'eix de la cultura masclista a l'àmbit judicial, i el fet que aquest estereotip no encaixi en la immensa majoria d'experiències que passen, de dones que passen per un jutjat, aquesta reproducció d'aquestes idees que són hegemòniques el que fan és conformar les nostres pràctiques i els nostres judicis morals, i un moment donat
sense prèviament s'ha discutit. És a dir, el prejudici, diguem, que s'escola en la pràctica sense que hi hagi un judici i una valoració d'aquesta idea, sinó que s'imposa. Per tant, una mica aquesta seria la idea de cultura i com podem afirmar que en el món judicial el masclisme, les idees masclistes, són hegemòniques. La idea de prejudici, d'estereotip, per nosaltres ara, a més, té un valor jurídic. Bueno, justament també aquesta setmana, que es commemora que fa un any va morir la jutgessa Ruth Ginsburg. Ella va ser una de les primeres persones que van identificar els prejudicis i els estereotips com una manca d'igualtat. Això, per exemple, ara mateix doncs, ha passat a diversos tractats internacionals en relació als drets de les dones. Per exemple, doncs, sense anar més lluny, en la Convenció d'Estambul a nivell europeu es parla de que els prejudicis serien ja els estereotips una forma de discriminació, en aquest cas judicial, en el tractament de les dones que pateixen violència. Llavors, quins serien aquests prejudicis o aquests estereotips que tu has trobat en el teu treball de camp? Una mica repeteix el que he dit abans, que és que l'eix vertebral de la cultura masclista és aquest estereotip de com han de ser les dones. Si extrapolam aquest estereotip a l'àmbit judicial, parlem de com ha de ser una dona que passa per un procés judicial en tant que víctima. Per tant, és aquest rol de víctima que darrerament se'n sent parlar. Com se suposa que han de ser les víctimes? S'espera que tenim aquest imaginari de dones sotmeses, dones que no responen a la violència, que no actuen. Un moment donat no només en referència a la violència, sinó també en el procés judicial, dones que acaten el procés judicial tal i com està pensat, que no renuncien, que declaren quan els hi toca, que parlen quan toca parlar. Una mica és aquesta espècie de submissió, no? Tant del sistema com en el cas de la violència a l'agressor. Què passa? Aquest estereotip no es correspon en la majoria de situacions que hi ha, que es troben dia a dia al jutjat. La víctima paradigmàtica, la víctima real, que se'n deia durant el treball de camp, aquesta vendria a ser aquella que no ha denunciat ni tan sols, i que surt el telediari perquè l'han assassinada. Això voldria ser com aquesta imatge de víctima paradigmàtica. Què passa? Que a la realitat hi ha una immensa majoria de diversitat de maneres d'enfrontar-nos, de reaccionar davant d'una situació d'agressió i davant del masclisme. Podríem dir que hi ha tantes maneres de viure un procés judicial i de viure una situació masclista com dones n'hi ha que la diuen. Per tant, què passa quan hi ha aquest xoc entre l'estereotip que tenim i la diversitat d'experiències? Que aquesta diversitat d'experiències no són enteses, perquè nosaltres entenem que la violència masclista és això. Per tant, tota aquesta diversitat d'experiències, el que dona lloc és un constant qüestionament de la credibilitat de les dones que denuncien. És a dir, hi ha aquesta sospita sistemàtica que les dones fan denúncies falses. Hi ha la normalització de la violència, no entendre, assumir que és normal, no veure-ho com una cosa a destacar. També el fet de que no es vegi el caràcter estructural de la violència i entendre que es tracta de conductes puntuals, coses que passen a vegades a les parelles, i el que vendria a ser com l'extrem per mi més polaritzat és el fet de que se responsabilitzi fins i tot a les dones de la violència que reben. Per tant, una mica, quan es dona aquest xoc entre l'estereotip i aquesta diversitat d'experiències, el que passa és que aquesta diversitat d'experiències no s'estan escrivint a l'ordre masclista que volen reproduir, que el masclisme vol autoperpetuar-se. I el que passa és una reacció masclista en veure aquesta transgressió del rol de gènere de la víctima, com ha de ser sotmesa, silenciosa, passiva. I el que fa és aquests mecanismes de reorganització a partir de l'estigmatització, de la presumpció de falsedat, de pensar que fan denúncies falses i aquest descrèdit cap a les dones perquè no s'entén com funciona
la violència masclista. Per tant, una pregunta que llenço és si no es sap reconèixer i identificar la violència masclista, com s'ha de ser capaç de jutjar-la? És una molt bona... No sé si amb aquesta pregunta podríem dir conclusió, no? Efectivament, o sigui, si no sabem identificar justament doncs, tota aquesta diversitat, no?, de les dones que pateixen les violències, com després podem tenir les eines, no? No hi ha de dret positiu, sinó podríem dir les eines psicològiques, sociològiques, per adequar-nos i donar una bona resposta, no? Justament jo crec que un cas que potser podria simplificar molt bé això que acabes de dir en el teu llibre és quan parles del cas de les dones migrants, no? Perquè justament potser aquests són dels col·lectius més estereotipats. És a dir, si ja normalment tenim molts estereotips sobre com ha de reaccionar la víctima en el jutjat, i tu ens poses molts exemples, no?, dels comentaris que es fan, no?, quan arriba una dona, doncs això, o que per classe social, o per com la manera com s'expressa, o per la reacció que ha tingut, no entra dintre d'aquest estereotip, no?, de la pobra dona maltractada, anem a dir així, doncs això encara, diríem, s'exacerba més quan estem davant, no?, d'alguns col·lectius. Tu parles en el teu llibre del col·lectiu de les dones migrants, no?, i d'algunes idees al voltant dels col·lectius de dones migrants que més estan sobrerepresentades en l'àmbit judicial, no? Què ens pots explicar d'això, de com has vist aquesta qüestió en relació a les dones migrants? Una mica em demanes com aquesta part d'entendre que són altres cultures, no? Sí. Les que s'entenen com a masclistes, no? Aquest prejudici que està molt sobre la taula. Bueno, per començar una mica el tema que s'ha d'identificar la sobrerepresentació i s'ha d'entendre que la situació dels col·lectius també i a nivell de per què es pot un col·lectiu pot denunciar més i pot estar lligat amb els recursos, tant siguin el capital social com el capital econòmic, per sortir d'una situació de violència masclista, que en un moment donat les persones migrades poden tenir menys recursos per sortir d'una situació de violència. I aquest prejudici, que és un dels eixos més compartits pel que he vist de la cultura judicial, el fet de que les cultures masclistes són les altres, entendre que els violents són els altres, desmarcar-los del col·lectiu que entenem com a nosaltres. I podem parlar de cultura, però ara veureu que també podem parlar de moltes identitats en les que mos reconeixem o no mos reconeixem. Pel que fa a la part de les cultures masclistes són les altres, és la reproducció d'un prejudici etnocentrista i racista que creu que són les altres cultures més masclistes que la nostra. Però aquí hem de puntualitzar, quan parlem de les altres cultures, no parlem de l'Alemanya o de la sueca. Aquí també s'hi intercedeix un altre prejudici, que és el classista, i són països empobrits, les cultures de països empobrits. Parlem de Bolívia, parlem de Perú, parlem de Romania. Per tant, quan parlem d'aquesta distinció binària entre nosaltres i els altres, allà també aquest eix racista i interseccionat amb aquest eix classista. I això és el que faré com un paral·lelisme una mica amb una cosa que passa amb moltes altres identificacions. És una destresa social d'autoexculpació, que diu el Zygmunt Bauman quan parlava a modernitat i holocausto, per explicar precisament que ens desresponsabilitzem, no identificam. És una maniobra de categoritzar, en aquest cas, que són les altres cultures les que són masclistes i no identificam el masclisme a la nostra, quan crec que, sobretot amb el que està passant aquests darrers mesos, crec que podem estar molt escandalitzats del que és la nostra cultura i dels casos de violència masclista que estan passant, especialment després de que acabés l'estat d'alarma. Per tant, el que permet aquest mecanisme, aquesta destresa d'autoexculpació, és de responsabilitzar-nos
ja que entenem que el conflicte és en fora de nosaltres i no ens afecta, no en tenim cap responsabilitat. I això ho podríem extrapolar, per exemple, a mi m'agrada molt amb l'estereotip, perquè parlarem molt de l'estereotip de víctima, però també és interessant veure que hi ha un estereotip d'agressor. I en aquest estereotip d'agressor també el tiram lluny del que, diguem, del que entenem que som nosaltres, d'aquell grup social amb el que ens identifiquem. L'estereotip d'agressor s'associa amb l'alcoholisme, s'associa amb drogues, s'associa amb altres cultures, com ja hem dit. També se li atribueixen una salut mental deteriorada, malalties mentals, un caràcter agressiu, classes socials diferents de la nostra. Per tant, és una mica tots aquests mecanismes que he dit de tirar lluny del que entenem nosaltres que vendrien a ser responsabilitzar-nos. A mi m'agrada molt, com he citat ja, el Zygmunt Bauman i també la Hannah Arendt, quan parlen de l'Holocaust nazi, és un paral·lelisme que crec que ens pot servir. Per exemple, la Hannah Arendt explicava que és important no perdre de vista per entendre què va passar a l'Holocaust nazi i com es va engranar tot aquell sistema que el mal pot ser obra de la gent comuna. No cal tirar-los a un altre col·lectiu, sinó és aquesta idea que Arendt va posar de manifest per entendre, per descriure el règim nazi, que ens pot servir per entendre que l'agressor, les persones masclistes, les persones que són víctimes, no segueixen. El masclisme està immiscuït, està integrat a la nostra societat. I el Zygmunt Bauman a la vegada també descrivia l'Holocaust nazi entenent que no s'havia d'entendre, com s'havia entès fins aleshores, que era una part malalta de la societat que havia permès que l'engranatge tirés endavant, sinó que formava part de la societat. Per tant, m'apareix molt interessant no fer aquest binarisme, sinó integrar el masclisme, entendre que el masclista pot ser el veí, no, el que és, clàssicament es diu el veí que sempre saludava, perquè no s'han d'anar a buscar trets ni culturals ni sociològics concrets, sinó que és una ideologia la que opera i la que perfila la possibilitat i la legitimitat de reproduir masclisme. I canviant una miqueta de tema, bueno, com abans ens recordava la directora de l'Observatori, la reforma de la llei de violències masclistes, la llei contra les violències masclistes del 17 de 2020, del desembre passat, bueno, va fer una definició que és molt nova en el nostre ordenament jurídic a Catalunya, però que a nivell internacional no és tan nova, perquè hi ha diverses convencions internacionals que ja l'havien inclòs, que és la definició de violència institucional, no? Que la recordaré per les persones que no hagin llegit la reforma de la llei catalana. L'article 4, ara inclòs un apartat en el que es defineix la violència institucional com a accions i omissions de les autoritats, el personal públic i els agents de qualsevol organisme o institució pública que tinguin per finalitat retardar, obstaculitzar o impedir l'accés a les polítiques públiques i a l'exercici dels drets que reconeix aquesta llei per assegurar una vida lliure de violència masclista, d'acord amb els supòsits inclòs en la legislació sectorial aplicable. La manca de diligència deguda, quantitativa i qualitativa, en l'abordatge de la violència masclista, si és coneguda o promoguda per les administracions o esdevé un patró de discriminació reiterat i estructural, constitueix una manifestació de violència institucional. Aquesta violència pot provenir d'un sol acte o pràctica greu, de la reiteració d'actes o pràctiques de menor abast, que genera un efecte acumulatiu, de l'omissió d'actuar quan es conegui l'existència d'un perill real o imminent i de les pràctiques o omissions revictimitzadores. La violència institucional inclou la producció legislativa, la interpretació i l'aplicació del dret que tingui projecte o provoqui aquest mateix resultat. I finalitza dient que l'utilització del síndrome d'alienació parental també és violència institucional. Ens podries dir si la teva recerca, vista una mica aquesta definició que, bueno, que està d'acord a definicions que s'han inclòs en el marc internacional, bueno, pues creus que nosaltres podríem afirmar que hi ha pràctiques de violència institucional en els jutjats de violència sobre la dona?
això que has vist en la teva recerca sobre aquestes pràctiques de violència institucional. Sí, la conclusió bàsica és precisament aquesta, la de l'etnografia que he fet el jutjat de Catalunya i de Mallorca. Una mica faré com arribem a la situació de violència institucional, partim d'aquesta hegemonia del masclisme a la nostra cultura, a la nostra societat, i evidentment les persones que treballen a un jutjat s'han socialitzat a la mateixa societat i amb els mateixos valors que la resta de persones, no? Per tant, és lògic que puguin reproduir aquesta cultura masclista, a no ser que hi hagi hagut una capacitació, una formació de construcció d'aquests valors. Per tant, el que passa en el món jurídic, concretament amb els delictes de violència masclista, és que coexisteixen dues normatives contradictòries. Per una banda, la legislació, que pena els delictes de violència masclista, i és molt clara, com passa quan hi ha tals fets denunciats, el procés ha de ser aquest, i la legitimitat del discurs masclista a la nostra societat, per tant, també entre les persones, que operadors jurídics, que treballaran en la llei, i sempre vull matisar, sempre i quan no hagin fet una capacitació i una formació i que aquests valors no siguin tan presents en les seves ments. Per tant, en aquesta coexistència de normatives, la conseqüència és que hi ha un conflicte entre la norma i els valors de la persona que l'aplica. La conseqüència, si una persona reprodueix activament aquests valors masclistes i els té, és que interferiran en la seva interpretació, i la conseqüència serà que la norma, la legislació, serà inaplicable, perquè els models mentals i les preferències de la persona que aplica el dret són incoherents amb el missatge de la legislació. Per tant, és una mica el que he dit abans, no s'entén la violència masclista, per tant, l'errada és en la interpretació. Si no s'entén la violència masclista, per molt que hi hagi una normativa legal molt clara al respecte, no s'identifiquen. Una mica quan he explicat aquest xoc entre l'estereotip i la realitat diversa d'experiències, és que les conseqüències precisament que poden donar és aquesta violència institucional. I anem a concretar les conseqüències jurídiques. Aquesta vulneració de drets pel fet de no estar interpretant correctament, no s'entén la violència masclista, per tant, no s'està interpretant els fets denunciats i el procés judicial, s'hi dona una vulneració de drets. El dret a la informació, el dret a l'assistència lletrada, sigui a dèficits de disponibilitat o de qualitat, el dret en temes de garanties processals, una manca de diligència deguda, que diríem que és l'eix de la violència institucional. Per tant, tot això el que ens porta és un límit a l'accés a la justícia, pel fet de que hi ha biaixos o hi pot haver biaixos quan no s'entén la violència masclista en la interpretació dels fets denunciats, i això pot dur a la impunitat fins i tot del delicte, ja que es dona un descrèdit i un qüestionament del relat de les dones. Per tant, evidentment, la violència institucional està, per desgràcia, a l'ordre del dia en temes masclistes, però també m'agradaria apuntar que parlem d'un eix de poder com és el masclisme, però a la societat, per desgràcia, hi ha moltíssims d'altres opressions, com pugui ser el classisme, el racisme i un llarg etcètera, per desgràcia, que també poden donar lloc a violència institucional i aquest descrèdit idèntic que puguin viure les dones que pateixen violència masclista. Sí, bueno, i una manera estàs dient que, bueno, una manera de prevenir tot això, modificar això, seria la formació, no?, dels professionals. O sigui, està clar que amb el tema de violències masclistes hem anat construint nous conceptes, hem anat coneixent més del fenomen, no? Per exemple, també aquesta modificació de la llei catalana, doncs ara mateix inclou un concepte com és el de violència vicària, no?, cap als fills que, bueno, doncs que havíem parlat molt d'aquesta qüestió, però en els últims anys és com l'hem anat tematitzant. Però, en general, tu què diries que necessitem en aquest àmbit de la formació? O sigui, una miqueta quines haurien de ser com les grans línies d'aquesta formació? Perquè ara mateix ja tenim, arran també d'aquesta
modificació de la llei de violències masclistes que ha especificat molt més aquesta necessitat de formació en l'àmbit de l'administració de justícia. L'article 19.2 ens diu que, bueno, que s'haurà de promoure la formació específica i la capacitació del personal judicial en l'administració de justícia. Llavors, per on creus que hauríem de, diríem, de dissenyar aquesta formació, però on creus que hauria d'estar aquesta capacitació, com s'hauria de fer? Com podríem, diríem, treballar amb aquesta línia? Clar, el punt no es tracta de la part més de dret positiu, dels aspectes tècnico-jurídics estrictament, sinó es parla de el que la formació hauria d'anar enfocada àmpliament. El punt és que em consta que sí que hi ha formacions que en un moment donat hi pot haver una sessió o diverses sessions de com funciona des a nivell antropològic i sociològic la violència masclista. Aquesta capacitació d'operadors jurídics seria important, per exemple, entendre que és important entendre com opera la violència masclista, saber identificar la situació de poder i dominació, veure la sistematicitat de la violència, la recurrència i entendre l'impacte que té en la vida de les dones. Però, clar, el punt, aquí jo aniria una mica més enllà d'aquesta capacitació. Segurament és una mica fer la carta als Reis, però crec que ja es fa un mínim de capacitació de formació en violència masclista. El punt és que de construir tota aquesta estructura masclista que tenim interioritzada és complicat fer-ho amb una formació puntual. I crec que la meva aposta és, per una banda, els peritatges, així com les persones formades en dret són expertes en els aspectes tècnico-jurídics, en els aspectes que fan referència a dret. Però crec que és important que existeixi, però això ja crec que és la carta als Reis, de fet, però vaja, en qualsevol cas crec que ho hem de posar sobre la taula, un equip interdisciplinari. De la mateixa manera que recorrem a una persona experta en psicologia, quan necessitem entendre un aspecte psicològic d'uns fets denunciats o d'un cas en concret, crec que també entendre aquesta cultura, entendre com opera, seria interessant anar més enllà de la capacitació, que crec que sí, que és necessària i que ha de ser molt àmplia, perquè el que dic, a mi m'ha costat, a mi concretament, de construir, jo segueix de construir i segueix diàriament identificant biaixos masclistes, racistes, etcètera, etcètera, que tenim interioritzats, perquè els tenim molt naturalitzats. Per tant, per fer-nos d'ells, la capacitació hauria de ser molt àmplia i a la vegada crec que seria necessari complementar-ho amb el fet de que hi hagi un equip interdisciplinari amb persones que venguin més des de l'antropologia, la sociologia, l'àmbit, que tinguin una experiència amb la perspectiva de gènere. Sí, però no creus, per exemple, o sigui, en la base de lo que és la formació, al final, per exemple, del personal, diríem, dels jutjats, de tot el personal de jutjats, especialment de jutges i jutgesses, clar, tenim unes facultats de dret que ofereixen bàsicament una formació, el que podríem dir, dret positiu, i sobretot una formació judicial que a part de, bueno, de, com últimament estem discutint, de que, bueno, de que ara mateix les possibilitats d'accedir a la carrera judicial estan limitades per elements de classe, per exemple, no existia un sistema de beques, però continua sent, diríem, una formació judicial orientada al dret positiu, no? I tota aquesta formació de base dels juristes, o sigui, creus que és suficient per abordar, doncs, problemes socials diversos, no només aquest, però un problema com el de les violències masclistes, com el de la violència de gènere? No, no, en absolut. És precisament el que et deia, que la formació hauria de ser des de primer de carrera, no només en el moment en què et poses el torn d'ofici, per exemple, de violència de gènere com a advocada, sinó que hauria de ser una cosa contínua, perquè és complicat de construir tota aquesta cultura que tenim interioritzada i naturalitzada de reproducció de masclisme.
Per tant, hauria de ser molt àmplia, molt contínua i des del principi i en cada etapa de formació. De fet, el dret hauria de complementar-se més amb aquest punt de vista més de les humanitats o de sociologia. Hauria d'haver-hi més assignatures en el dret que poguessin donar aquesta formació i que constituïssin les persones formades en dret. I, per exemple, quin diries tu que ha estat com el moment més satisfactori de tota aquesta recerca que has portat a terme? I quin seria com el punt, diríem, més insatisfactori o el que has vist o que, bueno, que pensaries que no has acabat d'abordar tampoc amb la teva recerca? Bueno, moments, clar, el treball de camp ha estat molt dur perquè m'he trobat en situacions de vulneració de drets allà on jo com a antropòloga era un testimoni mut. No tenia cap paper funcional, més que, diguem, recollir el que estava passant i la meva funció és ara, no?, anar a explicar què és el que m'he trobat durant la monografia. Moments de satisfacció i de creixement personal i sobretot a nivell de l'etnografia, ha estat situacions de treball amb equip, amb operadors jurídics, especialment amb el Carlos Izquierda, el magistrat amb qui he estat durant llargues temporades fent treball de camp al seu jutjat i amb, de qui he après moltíssim de dret i moltíssim del procés judicial, m'ha ensenyat moltíssim i hem pogut intercanviar opinions i podia estar de manera constant demanant-li dubtes i ha estat gràcies a ell el que he pogut, diguem, blindar a nivell jurídic la recerca. I com ell també m'he trobat altres persones de qui he après molt i que han estat molt receptives i amb qui hem fet equip. Això ha estat una de les situacions més maques de tot el que és l'etnografia. Moments de decepció i desagradables són innumerables. Són moments que podríem com descriure'ls en aquests moments ja on es definia clarament el masclisme, però també podria dir el racisme o qualsevol altre eix d'opressió. Situacions, per exemple, us explicaré unes quantes situacions. Un moment acompanyava a un advocat que tenia torn d'ofici tant d'ofici de violència de gènere, per tant, en aquell moment, aquell dia, representava a una víctima de violència de gènere. I vàrem arribar a la primera hora, es va entrevistar amb la seva representada i en 5 minuts va finiquitar aquella interacció, quan no li va fer més preguntes que el full de l'atestat policial que presentava l'expedient judicial d'aquell cas. I després hi va haver 4 hores per davant d'espera judicial, que supos que les persones que us dedicau a això ja estàveu acostumats, no?, en aquestes llargues moments que a mi, de fet, etnogràficament han estat un moment molt ric, perquè ha estat un moment allà on he pogut comentar i aprendre què era el que estava passant, què era el que anava passant. A mi m'han ajudat molt aquests moments, diguem, aquests lapses de temps. I durant aquestes hores d'espera fins que finalment, ja pràcticament a darrera hora d'aquell matí, es va cridar a declarar en aquell cas aquella senyora, aquest advocat a qui jo acompanyava estava parlant amb l'advocat de l'imputat i amb un altre advocat que hi havia d'un altre cas, de fet que l'altre cas era d'instrucció, no?, d'una cosa diferent. I en aquell moment es va començar a reproduir, era, no sé si recordeu, era el 2014 i aquell estiu hi havia hagut una violació en grup a una noia a la Fira de Màlaga, que de fet és un de les fites que ha començat a posar en qüestió la reproducció del masclisme. Aquest cas en concret va posar damunt la taula la possible reproducció del masclisme per part d'operadors jurídics i s'estava debatent en aquest cas i es van començar a reproduir idees que les dones s'ho mereixen, que s'ho cerquen. Clar, jo estava ja en aquella situació i era una situació tremendament incòmoda per a mi com a persona
com a antropòloga, i amb l'Ignasi Terrades, que és el meu director de tesi, aquí estàvem amb els primers anys encara, i jo encara m'estava com a situant, no? Quin era el meu paper al camp. I clar, vam estar parlant de què és el que he de fer jo davant aquesta situació. Evidentment, la conclusió va ser que el que he de fer és recollir què és el que passa. No puc interferir, podria interferir, evidentment, podria fer de policia feminista, per dir-ho d'alguna manera, però no tenia ni cap sentit, perquè no canviaré les idees de ningú, i tampoc el més ric era recollir el que estava passant sense interferir-hi perquè fos el més fidel. Per tant, a partir d'aquesta situació, que va ser una de les primeres que record, la meva, diguem, el meu pas per aquesta etnografia ha estat de testimoni mut de recollir. Una altra situació, i que també sortirem una mica del masclisme, que m'interessa molt plasmar o transmetre aquest punt de vista interseccional que crec que hauríem de tenir a l'hora de fer una lectura dels processos judicials i de com la violència institucional opera molt més enllà del masclisme, és un cas d'una declaració, era una compareixença per determinar si un imputat anava a presó preventiva, i el cas era que, segons deia el seu informe judicial i segons es podia veure, molt evidentment aquella persona tenia una esquizofrènia no medicada. A la sala estàvem el fiscal, l'advocat de l'acusació i l'advocada que el defensava. L'advocada que el defensava va entrar quan nosaltres ja estàvem, l'imputat ja estàvem a dins la sala. No, tant, ni tan sols es va dirigir a ell. Estàvem a l'espera de la jutgessa, després va entrar la jutgessa i va començar la compareixença. Allà on el Ministeri Fiscal va demanar presó preventiva, evidentment l'acusació també, i la seva advocada, l'advocada de l'imputat, que ni tan sols havia parlat amb ell, va dir que no s'oposava a les mesures que havia demanat Ministeri Fiscal i l'acusació particular. Clar, jo aquesta situació, venint de fora del dret, era com una situació que no entenia, que m'arribava com una vulneració de drets, el fet de que s'interposava, diguem, aquest prejudici en temes de salut mental. Per això vull posar com a molt de manifest que la interferència de prejudici va molt més enllà del masclisme, en aquest cas estem parlant d'un imputat, com una situació que entenc que es vulneraven els drets d'aquesta persona i les seves garanties processals. Per tant, aquests moments de decepció s'han succeït de manera molt quotidiana, però a la vegada, com a antropòloga, he de dir que aquests moments en què topes amb la diversitat, en què topes de manera molt gràfica, són els que han alimentat tant la meva recerca com a mi com a antropòloga. Diguem que són els que fan, que són antropològicament fascinants. Per tant, a la vegada que són desagradables i constatar que es dona una vulneració de drets constant, a la vegada, diguem, que veure com es reprodueix poder com a antropòloga té el seu punt d'interessant etnogràficament. Per tant, si mesclen aquestes dues. I res, una mica vendrien aquestes situacions. Doncs mira, si et sembla, perquè estic veient que ens estan posant preguntes des del públic, llavors, si et sembla, més que continuar jo posant-te preguntes, comentant de coses, potser passaria a llegir una miqueta algunes de les coses que ens està preguntant el públic i, per tant, començaríem a donar la paraula al públic, ja que ens sembla molt interessant, doncs, que s'estableixi aquest diàleg, no? Llavors, aquí en el xat hi havia una persona que ens preguntava si en el teu treball de camp tots els casos que t'havies trobat eren de casos de violència física contra les dones o si també havies vist casos en els jutjats de violència psicològica. I una altra dona també ens explicava que, bueno, que també és violència, òbviament la violència econòmica, i també si havies vist casos de violència econòmica en el teu treball de camp. Tots els casos que he vist, no he vist cap cas judicialitzat exclusivament per violència psicològica.
Això és una cosa que em sembla aplastant, no? El fet que la violència psicològica no s'identifica. Normalment eren injúries i agressions físiques, verbals i físiques, que en un moment donat podien anar acompanyades per violència psicològica, aquí sí, com a segon, diguem, com a acompanyament, no com a l'eix, sempre entenc, pel que veig, abans he parlat de la normalització de la violència. Una de les altres coses que operen en aquest imaginari que tenim de la violència masclista és identificar la violència només com aquelles manifestacions més greus o letals i normalitzar totes les altres situacions de tracte més que s'entén, no hi ha qui diu com a violència més lleu. Això no s'identifica com a violència. Per tant, la violència física és el que normalment he vist més judicialitzat i sí que un moment donat acompanyat de violència psicològica, però que es veia més anecdòtic. No s'entén la violència psicològica. La violència econòmica tampoc s'entén. I una cosa que em sembla molt escandalosa, recordeu que sobretot he estat treballant amb el delicte de violència a la parella o exparella, i una cosa que em sembla molt escandalosa és que tampoc, en cas de parelles i exparelles, no s'entén la violència sexual. I he vist en fets denunciats allà on la violència sexual no s'està processant perquè no s'entén com a delicte. I això m'ho pareix molt escandalós, el fet de que s'assumeixi, i de fet un advocat m'ho va dir així, era una senyora, una dona, que havia posat una denúncia i no havia inclòs a la denúncia en seu policial, no havia inclòs les agressions sexuals. Perquè ni tan sols, aquí també hem de veure, és un tema social, no és un tema només de cultura judicial. La violència sexual està molt assumida pels agressors, està molt assumida per les dones que la viuen i en general per tota la societat. I aquesta dona no havia denunciat en aquell moment perquè no identificava aquelles agressions, que les va explicar durant la declaració i eren molt evidents que eren agressions sexuals, però ella no les estava identificant. Però com a anècdota, és a dir, ella durant, quan li estaven fent les preguntes, va explicar aquestes agressions i l'advocat de l'imputat va dir que s'ha cregut aquesta noia si és la seva dona. No hi ha aquesta idea. Per tant, una mica contestant, diria que hi ha com una jerarquia d'així com s'entén què és violència i què no, i sobretot és allò físic, allò que deixa marques i allò que es pot provar, i greu. Sí, hauríem potser de recordar que efectivament, per exemple, les dades del Consell General del Poder Judicial sobre els jutjats de violència sobre la dona pràcticament no apareixen denúncies exclusivament de violència psicològica i, tal com molt bé deia Sara, pràcticament tampoc no apareixen denúncies de violència sexual, perquè quan ens anem a les enquestes de victimització, és a dir, als estudis sociològics sobre el que passa en l'àmbit de les relacions de parella, tant a Catalunya com en la macroenquesta a nivell espanyol o a l'enquesta europea del 2014, veiem que no. Efectivament, que la violència psicològica és molt més predominant en l'àmbit de la parella, que sempre que hi ha violència física hi ha hagut violència psicològica, i que la violència sexual és molt habitual també en l'àmbit de la parella, no? Hi ha una sociòloga anglesa, Marian Hester, que havia fet un estudi sobre justament sobre el tema de la violència sexual, i en el seu estudi, que era un estudi petit amb entrevistes, afirmava que pràcticament la meitat de les dones que havien patit violència en l'àmbit de la parella havien patit també formes de violència sexual. Per tant, tal com dius, això és una qüestió molt oculta i molt, molt significativa, no? Després també hi havia una persona que ens deia, i jo crec que amb molt bon criteri, que, bueno, que el tema de la formació, clar, no només en l'àmbit, bueno, hem parlat de l'àmbit judicial, també de l'administració de justícia, i ens deia, bueno, clar, que el problema de formació s'entén, diguem, que ha d'afectar a totes les persones implicades, policia, metges, sanitaris, o sigui, més enllà estrictament. Clar. No sé si estaries d'acord amb això. Que ha de ser en totes les persones que intervenen, no?
Clar, és que de fet la llei del 2004, que legislativament, que aquí una mica ens trobam amb què és la llei i què és el que s'acaba aplicant. La llei del 2004, tot el que és l'apartat de formació i educació és ampli, molt més enllà del sistema judicial. El que passa que el que s'aplica d'aquella llei és ben bé només el títol de l'àmbit judicial i diguem, la creació dels nous jutjats i l'aplicació de la llei. Així, però sí que evidentment la llei ha de ser, la formació, perdona, hauria de ser en tots els àmbits professionals i en l'educació primària i secundària, està clar, no només amb les persones que treballen en el dret. Hi ha un parell de persones que ens comenten en relació als tempos de la justícia, no? O sigui, aquest despàs entre, diguem, l'experiència i les necessitats de la víctima i els tempos judicials, no? Que genera un desfase i podríem dir, pues, en molts casos també violència institucional per la lentitud d'aquesta resposta, no? I llavors, bueno, hi ha una persona que ens pregunta, bueno, si tu has estudiat en el teu llibre una miqueta quan triguen aquestes respostes, i una altra persona, bueno, que ens explica la seva experiència en un punt de trobada i com el fet de que justament aquesta falta de, diguem, de respostes judicials, podríem dir ràpides, doncs genera una indefensió i moltes vegades, pues, acabes convertint-se també en un problema de violència cap a les víctimes. En el teu llibre, aquesta qüestió del desfàs en els tempos, has vist aquesta qüestió de la lentitud, diríem, d'aquesta resposta? Sí, no de tracte específicament, perquè em centro més en el tracte i en el procés judicial. Però evidentment, clar, entendre que el sistema judicial és la sortida i la solució de la violència masclista és una idea completament equivocada. Vull dir, hi hauria d'haver tota una estructura, perquè clar, el que passa és que un moment donat una denúncia pot ser el destape, el destapar una situació de violència i el desencadenar una violència molt més gran. Per tant, el fet que hi hagi tot un procés, que a més els tempos són molt llargs, com has dit tu, de resposta, i poden passar moltes coses entremig, que fins i tot el denunciar en determinats casos pot ser fins i tot activar una violència molt més greu o més letal. Vale, aquí hi ha una altra persona que ens comenta que, bueno, que igual que, per exemple, que en la llei d'igualtat catalana es parla de les persones especialistes en gènere, si no trobes que hauria d'assistir com una mena d'especialista de gènere en els jutjats. O sigui, com la persona diu, igual que hi ha una editora de gènere, també pot haver una figura amb perspectiva general als jutjats, a les comissaries, als hospitals. Al final, ha d'haver algú especialitzat només en gènere. Sí, jo aniria més enllà. Jo sempre posaré el punt de vista interseccional, entendre que les persones estem allà, tota una sèrie d'opressions que operen en la nostra societat, i m'ho pareix interessant que més que només especialista en gènere hi hauria d'haver un peritatges antropològics o uns punts de vista, unes persones que portessin un punt de vista d'entendre com funciona el poder i aquestes relacions. Més enllà del gènere, però vaja, sí que la perspectiva feminista és necessària que en els processos judicials hi hagi una figura que la porti. Feminista, entenc que és interseccional. Bueno, també anava a comentar que jo puc anar llegint les preguntes, però que si voleu intervenir, aixecar la mà, jo crec que seria molt, molt ric si podeu també fer les preguntes de viva veu, no només en el xat. I que crec que també sumaria interès a la jornada, si podeu, pues, aixecar la mà i aneu fent preguntes, no tingueu timidesa, però si no, bueno, pues jo aniré... Bueno, aquí hi ha una companya d'un CIE, un centre d'intervenció especialitzada, que ens diu que, bueno, que ella és en el CIE, el centre d'intervenció especialitzada, sí que identifiquen violència psicològica, però que, clar, que moltes vegades, com que saben que, bueno, que és difícil de provar aquesta violència psicològica, que moltes vegades, doncs, no volen abocar-les a més victimització a nivell judicial.
També hi ha una altra persona bueno, que ens diu, ho llegeixo, diu, el sistema judicial té arrelada la cultura masclista hereva del franquisme per una tradició gens modèlica. Com desemmascarem tots els magistrats i magistrades que segueixen perpetuant aquest sistema? Pregunta. Fent etnografia... No, Perdó. És una intervenció, ara no sé si... Sí, em sembla que la persona que havia fet la pregunta, o si vols, si la persona que l'ha escrit la vol comentar. La volia matisar, no sé si m'escolteu, jo treballo al costat fosc, treballo al sistema judicial, com a psicòloga forense. Què passa? Que ara va sortir de l'Ara, van sortir uns periodistes que van parlar de la secció tercera i van fer una anàlisi de, bueno, podeu buscar, de com absolien a tots els investigats amb aquesta visió molt masclista i tal. Aleshores, clar, podem anar fent formació, poden dir que estan sensibilitzats, no n'hi ha prou. Si el sistema continua perpetuant i porta anys i anys, és molt difícil. També algú ha dit, i els cossos de seguretat, sí, el peregrinatge de la víctima que ha de demostrar que és víctima passa per tots aquests sistemes que estan totalment obsolets, per dir-ho suau, però que estan atentant contra vulnerant drets de la dona constantment. Però ho han anat perpetuant i ja forma part del sistema. Penso que dic, com cal desemmascarar, s'ha de fer de nou i fer molts estudis, i animo que es facin estudis, però no només d'investigació periodística, sinó estudis científics que avalin que això no es pot perpetuar durant més temps. Una cosa interessant que em sembla que has dit, no veig el nom de la persona que ha parlat, però... Rosana. Sí, és quan has parlat de sensibilització. A mi, utilitzar la paraula capacitació, quan estem parlant de persones que treballen amb el delicte de violència masclista. És a dir, amb els delictes, no?, que conformen la violència masclista, i no de sensibilització. Quan parlem de sensibilització, qui ha d'estar sensibilitzada és la societat. Però quan parlem de persones professionals que treballen amb la violència masclista, hem de parlar de capacitació, perquè han de ser capaços de fer la seva feina, han de ser capaços d'identificar el delicte que estan jutjant. Per tant, em sembla molt interessant també fer viratges, adoptar les paraules concretes que descriuen la magnitud del problema, que és el problema d'identificar, de ser capaços de fer la seva feina. I bueno, no sé si entes també quan te'n parles de desemmascarar, però si parlem de... Jo m'he trobat, evidentment, pues, un problema social reproduït per persones concretes. I a vegades durant l'etnografia em demanava, ostres, aquestes persones no es podrien sancionar perquè he vist situacions de negligència molt greu, de vulneració de drets molt flagrants. Clar, evidentment no és la meva funció, no sé si hi ha un ens que sigui la seva funció fer aquesta, però posaré el punt allà on m'interessa, i és veure que per molt, que és un tema social, no és un problema d'una, 10 o 100 persones, és un problema col·lectiu. Per tant, la solució ha de ser col·lectiva, no puntual. Podrien anar lligats, això sí, hi ha un ens que se'n pugui fer càrrec, però en qualsevol cas em sembla interessant veure que el tema és col·lectiu i que totes les persones d'una societat, d'una manera o d'una altra, acabam reproduint o legitimant. Per tant, això s'ha de tallar d'arrel, el masclisme i qualsevol altra opressió. Bueno, jo, si em permeteu, sí, jo crec que a nivell, bueno, primer a nivell processal hi ha moltes coses que es podrien millorar i tindríem mecanismes per controlar realment moltes d'aquestes males praxis. O sigui que hi ha una part des d'un punt de vista processal, però també substantiu, que, bueno, que es pot controlar. També crec que després, tal com tu abans has dit i també ho ha comentat una altra persona, el paper que han de tenir altres tipus d'experts en l'enjudiciament d'aquest tipus de problemes també es podria revisar a nivell legislatiu, és a dir, quin paper han de tenir totes aquestes
persones expertes per tasques molt, molt concretes, i això es fa també en altres països. I per últim, clar, quan parlem de capacitació, hem de pensar que també la capacitació que es fa en el nostre país és molt limitada, és a dir, molt sovint diem que el personal dels jutjats té la capacitació que, bueno, que ja se'ls capacita, però jo diria que és una capacitació molt limitada, i que en general només es queden qüestions de dret positiu i poca cosa més. És a dir, una capacitació seriosa del personal que està en els jutjats de violència passaria com a mínim per garantir que tot aquest personal hagi fet cursos d'especialització de mínim un any o dos, cosa que no ho fan ara mateix, i que realment jo crec que sí que l'educació i la formació té una capacitat formadora. I cursos, diríem, que siguessin vivencials, és a dir, que cursos que permetessin tenir contacte amb les víctimes, amb altres persones expertes, és a dir, no cursos únicament en què els juristes es retroalimentessin entre ells, no? O sigui, que crec que realment, si posem fil a l'agulla, sí que podríem fer moltes coses per millorar aquesta capacitació dels magistrats, dels nostres magistrats i magistrades, no? I, bueno, i països que podríem potser no pensar que han fet un gran avanç amb això, doncs ho han fet, per exemple, eh? O sigui, en el nostre país no existeix ni tan sols, diríem, una xarxa de formació de jutjats, o sigui, la formació és obligatòria en el cas dels jutjats especialitzats de violència de gènere, però no hi ha res semblant a un congrés anual, per exemple, d'aquestes persones que tinguin intercanvis amb altres especialistes, és a dir, tenim encara moltes mancances. Bé, aquí hi ha una pregunta que em sembla també molt interessant, ens diu Anabel, ¿qué podemos hacer las funcionarias y funcionarios que trabajamos en los juzgados para ayudar a las víctimas de los delitos de violencia machista? Las personas, ¿puedo repetir? Las personas que trabajan... ¿Qué podemos hacer las funcionarias y los funcionarios que trabajamos en los juzgados para ayudar a las víctimas de los delitos de violencia machista? Clar, això es tracta d'un engranatge i a vegades des d'una posició és difícil, és a dir, el que és difícil fer, com ho diria, que evitar la revictimització durant el procés judicial perquè hi hagi altres companys o companyes que s'hi reproduïsquin violència institucional. Però el punt és, abans explicant, no? Hi ha el dret a la informació que es veu vulnerat, el dret a la... Hi ha una manca de diligència deguda que també es pot veure vulnerat i el punt és que arribi la màxima informació del procés judicial, que es pugui donar tota l'autonomia possible per prendre la informació, dona capacitat de decisió, entendre la situació. Una mica aquestes són les parts que veig que quan no s'entén el delicte es menysprea a les víctimes i es veuen vulnerats aquests drets. Perdona que yo he hecho la pregunta. A ver, me has dejado parada cuando has dicho que se vulneran hasta el derecho a tener un abogado a la víctima de un delito machista, cuando por ley, a ver, lo primero que se debe hacer en los juzgados es que la víctima tenga un letrado. A veces sí que es verdad que como interviene el fiscal, que yo también creo que a los fiscales les falta sensibilización en los delitos de violencia de género, las víctimas ya piensan que como están protegidas por el fiscal ya no necesitan abogado. Entonces muchas veces no se nombra y cuando se nombra al abogado, yo creo que lo has explicado muy bien, cuando llegan a los juzgados quieren acabar rápido el tema, están 5 minutos y ya... También los abogados y abogadas, yo creo que les falta formación y mucha sensibilidad, que es donde tienen que explicarles realmente a la víctima todos los pasos del proceso. Entonces, muchas veces el funcionario o funcionaria somos los que al final acabamos explicándoles a las víctimas. Sí. Y claro, aquí se produce una manca por parte de todos. Sí. No volia dir, perquè de fet no he vist cap cas allà on no hi hagués un advocat o una advocada que portés a les víctimes. M'he fet referència a la qualitat de l'assistència lletrada. Quan estava parlant de la vulneració del dret, era de la qualitat i el dret a la informació que es dona. No he vist mai el missió. Disculpa.
Perdona. Disculpa Sí, claro. Soy Josefina Torrico y soy abogado. Y en cuanto a la intervención que ha hecho la compañera de antes, discrepo sobradamente. Desde colegios de abogados hemos estado luchando desde el minuto uno de la publicación de violencia de género para que los abogados que atendemos a las víctimas se nos llame desde el minuto uno que las víctimas entran en comisarías. La experiencia que hemos tenido es que hemos luchado desde el 2005 para que esto se lleve a cabo y lo hemos conseguido ahora a través de convenios directos con comisarías de Mossos de Escuadra, porque nos encontrábamos que los que estábamos de guardia en atención a la víctima nos llamaban cuando ya las víctimas estaban en juzgados y muchas veces el funcionario de turno ya se le había dicho a la víctima, ¿quieres personarte como acusación particular o no? Hasta que no digas sí te personas, no llamamos al abogado. Entonces nos encontrábamos con procedimientos completamente viciados, ¿vale? De que la víctima había declarado en Mossos de Escuadra sin presencia de abogado porque no se les había llamado a los abogados, habían cursado el protocolo de petición de órdenes de alejamiento sin presencias de abogados porque no se les había llamado a los abogados, y cuando habían llegado a juzgados al juicio rápido, el funcionario de turno ya había estado hablando con la víctima antes de presencia letrada porque no se nos había comunicado. Entonces, a través de convenios directos, de convenios de Colegio de Abogados, Mossos de Escuadra y las diferentes cuerpos de seguridad, hemos conseguido que antes de denunciar, la víctima tenga una entrevista con el letrado. Eso por un lado. Por otro lado, has comentado el tema de la formación. Te puedo asegurar que en todos los colegios de abogados de Cataluña, para formar parte del turno de oficio de violencia de género, tienes que tener no solo el curso de formación, sino una formación continuada, porque es que si no, no puedes cursar turno de oficio. Otra cosa es que a nivel particular la víctima te contrate a ti, entonces ya entra dentro de tu responsabilidad profesional el hacerte cargo de un tema que controlas o no. Pero por el turno de oficio de violencia de género te puedo decir que la formación no solo es reglada a nivel jurídica, sino a nivel de concienciación y de perseverancia. Y eso lo hemos hecho a través de los colegios de abogados. Siempre teniendo en contra a la administración de justicia y siempre teniendo en contra a los cuerpos de seguridad, en este caso los Mossos de Escuadra, que son los que tienen competencia, o las diferentes policías municipales, porque éramos como la mosca cojonera de que se le informaba a la víctima, no, ya tendrás al abogado en el momento del juicio rápido, porque ahora lo tendrás que esperar y tendremos que estar 4 o 5 horas esperando al abogado. Te puedo asegurar, compañera, que has hecho esta manifestación. Es que me he sentido especialmente afectada directamente. Te puedo asegurar que que una vez se nos llama, acudimos a la hora o a las 2 horas. No, pero yo no digo, porque una vez tú llamas a un letrado, tiene que acudir obligatoriamente. No, el problema es que no se nos llama. Exacto. Entonces, eso nosotros... decir. No es que no acudáis cuando se os llama, no he querido decir eso. He dicho que no se os llama, que ya desde que la víctima pone la denuncia ante Mossos de Escuadra, los Mossos ya no, ahora actuarán, pero no actuaban, no llamaban al abogado. Entonces, cuando se llegaba al juzgado, venía la víctima al juzgado, lo has explicado súper bien. Para ir con rapidez se le decía, no, ya no te preocupes, ahora está el fiscal, ahora no sé qué, o sea... Exacto, y sin presencia letrada se les hace firmar un documento donde dice que renuncian a la personación de acusación particular y entonces ya, como han renunciado, ya no necesitan asesoramiento jurídico. Y eso te lo puedo asegurar. Claro, y se les dice, tranquila que está el fiscal, si lo has explicado súper bien.
Ah, vale. Es que No, no, lo he entendido no, no, como una actuación directa y ya te digo no. que No, es no, al que... revés, que no se os llama al proceso. Vale, perdona, entonces. No, no lo has escuchado muy bien. Yo creo que No, era... sin Sí. desear oír. Gracias y disculpad la interrupción, Ah, ¿eh? no, no, perfecta, está molt bé. I jo, sí, Laura, volies intervenir? Sí, podeu punxar la càmera un segon també des de l'organització, perquè sóc la directora del CFE, una altra vegada. No, només dic que respecte a aquest tema, que és cert, com, bueno, alguns de vosaltres sabreu, vinc de presidir l'ICD abans de fer-me càrrec del CFE, per tant vinc de presidir l'Institut Català de les Dones, i aquesta és una cosa que va costar força d'introduir en la modificació de la llei de violència masclista, i que constituïa una greu vulneració, una greu violència institucional i per la que vam lluitar moltíssim de que a la modificació de la llei no posés que la víctima tenia dret a un advocat a l'hora de formalitzar la denúncia, sinó que posés directament que Mossos d'Esquadra avisarien a l'advocat en el moment en què es personés una dona, no? I és un tema que es va lluitar moltíssim, es va lluitar molt des dels col·legis d'advocats, per tant, agraeixo també públicament a l'Encarna Orduno, que és qui va portar el tema més estretament des del Consell de l'Advocacia de Catalunya, i personalment molt al conseller Miquel Sandler, que a banda de ser conseller d'Interior, havia sigut president de l'Advocacia Catalana, i jo, que el coneixia d'aquesta etapa, sabia que ell posaria especial èmfasi en aquest tema de cara a Mossos d'Esquadra o al procediment que tenia Mossos d'Esquadra en aquest tema, no? Per tant, és veritat que és una lluita compartida de moltíssima gent, de molts advocats, i que ajuden molt a la víctima a l'hora de plantejar el procediment. Per tant, és cert, i jo crec que les dues persones que estaven intervenint en aquest tema estaven dient exactament el mateix, de males praxis que es donaven i que s'ha aconseguit per part de la lluita de l'advocacia, perquè vam tenir un conseller d'Interior que sabia de què estàvem parlant i que també s'hi va posar bé de cara a aconseguir això, i hem aconseguit introduir-ho a la llei. Per tant, crec que es va donar una circumstància que cal remarcar i que ara mateix la llei ja no diu que la víctima té dret a l'assistència lletrada a comissaria, sinó que Mossos han de trucar al lletrat. I que és un fet important que ens ajuda una mica a reduir aquesta violència institucional, que, com he dit, l'administració de justícia no era l'única que la podia produir, sinó que, evidentment, un altre dels àmbits on es pot produir amb molta facilitat és en la policia, no? En la comissaria a l'hora de formalitzar la denúncia, sobretot. Per tant, només fer aquest petit aclariment, i també per agrair, doncs, a les persones que ho van estar treballant estretament. I jo crec que ens hem passat del temps. Jo no em podia quedar fins al final, i al final m'he quedat i ja arribo tard a un altre lloc, però aprofito per tancar ja, perquè estem passant l'hora que teníem fixada, que eren 5:45. Agrair moltíssim a la Caterina Canyelles per la presentació del llibre, per la investigació, per aquesta propostes d'actuacions i buscar aquestes solucions que entre tots haurem de proposar, i evidentment també la doctora Carme Bodelón, que ha portat excel·lentment la jornada i que a més ens ha anat fent, doncs, d'altaveu de totes vosaltres que estàveu participant. I com no, a les tècniques de l'Observatori de Violència Masclista a l'àmbit de la justícia per l'organització de la jornada. Així que us animo a totes que teniu molt d'interès en el tema, doncs que pugueu llegir el llibre de la Caterina i que ens ajudi a totes a millorar el sistema, que per això hi estem tots. L'Encarna és el mostre en pantalla. Així que moltíssimes gràcies a totes i a tots. Si algú vol formular alguna altra pregunta o hi ha alguna cosa que no ha quedat resolta, ens oferim també per poder-la traslladar a les ponents i si us poden donar resposta. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Tancaríem aquí la jornada. Gràcies per les vostres preguntes. Gràcies. Adéu, moltes gràcies. Adéu.